d'una forma molt participativa, a més, s'ha elaborat el projecte, s'ha licitat, tenim empresa per a començar l'obra i que en el plaç d'uns mesos este solar, un aspecte d'abandono que avui tenim, se transformarà en un referent més d'una ciutat que en els últims anys ha vist transformada la seva imatge, que ha adquirit una condició de capitalitat que, sense duda, l'han dotat les importants infraestructures que des de l'Ajuntament s'han promogut i que crec que el treball magnífic de l'alcalde Marcelino Domingo junt als seus equips ha aconseguit consolidar a Benicarló com una ciutat de serveis, com una ciutat que avui compta amb totes les infraestructures i que gràcies, en aquest cas, a la col·laboració institucional entre la Diputació i l'Ajuntament, a partir d'ara podrà tindre un element addicional d'atractiu més com serà este Museu de la Mar.